Amb la fi davant és el nou disc del grup de rock raro i misàntrop per excel·lència de la plana de Vic, Power Burkas. Com estàs, Marcel? Benvingut. Molt bé. I tu, Sergi, com va? Bé, aquí amb ganes d'agafar vacances ja aquestes últimes setmanes de juny. Més de 13 anys junts, 4 discos, sempre aguantant a l'underground incansablement. Com és aguantar més d'una dècada junts des d'una escena tan petita, entre cometes, no? Com és la de Vic? O sigui, nosaltres som de Vic, però diguem-ne que l'escena de la qual formem part crec que és més gran que Vic, a Osona. I sentim que hi ha gent arreu dels països catalans i també gent fora que està a la guai del que fem i que quan hi ha novetats o encara que no n'hi hagin, quan els hi ve de gust, doncs pensen en nosaltres i això també ajuda com a tirar endavant, no? Sí. I a dir, hòstia, continuem. Això per lo que és extern, diguem-ne, però per part nostra, com que mai hem deixat com de tenir el nervi creatiu obert, estigui més actiu o més inactiu, com que sempre l'hem tingut, quan surten les cançons i pots fer un disc, el fas. I és com que no et preocupes de si tarda 2, 3, 4 o 5 anys, com és el cas, i et preocupes de quan ho tens a punt, ho llences i veus que el teixit hi és. Ha canviat, que hi ha gent nova, que vas a tocar a llocs diferents, potser, però que hi segueix havent el xup-xup aquest underground o digue-li com vulguis, de gent que ho fa des d'un lloc no professionalitzat i això et dona també espai per poder anar a explicar les teves històries. I a més, en el vostre cas, imagino que sou col·legues entre vosaltres, no? Perquè, no sé, puc imaginar grups que potser no, penso en Dino Sours Jr., no? Que entre ells s'ho dien, però saben que el grup funciona molt bé i per això tiren endavant. És com, vinga, va. No, aviam, som col·legues al mateix temps que el grup licia una mica l'amistat, diguem-ne, que fa que et vegis sempre amb l'excusa de tocar o d'anar a assajar. I de quedar, no? El local una mica... Sí, però dius, hòstia, fem altres coses, no? També, menjar també ens uneix bastant. Això és important, eh? Sí, però menjar i tocar va molt de la mà. Sobretot a les gires, no? És com, va, anem a buscar llocs, en una furgoneta, no, avui parem aquí perquè això m'han dit que està molt bo. A vegades ens fa més il·lusió això, que a vegades arribes al bolo i dius, hòstia, ara haig de tocar amb la panxa aquesta de pam. Però no, sí, som amics i crec que entenem una mica com funciona cadascú i què podem esperar de l'altre, com ens ho prenem cadascú i per això s'ha anat fent d'aquesta manera disfuncional, però alhora funcional pel que fa a amistat. Vull dir, tenint en compte que això, l'important és que siguem col·legues, que ens portem bé i que tinguem ganes de fer cançons junts. Això està quedant com molt maco, no? Molt brillant, però amb la fi davant és com un títol més aviat fosc, no? Més aviat com pessimista. És com si estiguéssim directament abocats al pou. Ja, sí. Bueno, vull dir que sí, però alhora no, perquè la fi, diguem-ne, està a tot arreu, cada dia, veus, no sé, cafeteries que tanquen, gent que es mort, barris que canvien de la nit al dia, vull dir que al final el tens bastant incorporat i no te n'adones i és com vas veient morir coses i persones i és com... Bueno, crec que amb Burkas sempre hem tocat aquest tema. Vull dir, perquè Moribund d'autoterrestre mateix, una altra cançó antiga que teníem, també és semblant a això. És com mirar l'estampa d'un colom moribund, ara potser és mirar la demolició del mercat municipal i d'alguna manera què em fas d'aquest final? O sigui, tu veus aquestes imatges macabres d'alguna manera o altra i potser en aquell moment et quedes paralitzat, però em pas una cançó i d'aquesta cançó què en surt? Bueno, com intentar trencar la paralització aquesta que et provoquen aquestes imatges. M'agrada perquè molts grups així amb nervi, no? I amb energia i molt reivindicatius, aquest pessimisme, entre cometes, sempre va com molt focalitzat al món, no? Com als temes polítics, a com està girant tot, però just el que estàs comentant és un pessimisme com molt quotidiani, no? Molt de proximitat. Sí. Bueno, encara que, no sé, a vegades quan parlem te'n vas molt enllà i sembla que estiguis parlant de coses molt grosses, però tot això ve de lo petit, diguem-ne, de veure el col·lapse o de veure la fi del món, que sempre s'ha parlat de fi del món i d'apocalipsi i tot plegat, però ara la veus quasi en temps real i amb 1000 imatges i notícies, i això suposo que
et marca d'alguna manera. I és com, no sé, això és quotidià, no? Al final acaba veient tants cops la fi i què em fas tu d'aquesta fi. Sí, és bastant quotidià. No, però em refereixo no que t'acostumis a aquest malestar social en general, sinó el que estaves comentant precisament, no, d'un forn que tanca, la demolició d'un mercat. Sí. Les coses com molt properes, molt de tocar a terra, no? Molt d'estar just al moment. Sí, bueno, del dia a dia. De veure de fer divertit el dia a dia també, perquè vull dir, pot ser gris, pot estar demolint-se, pot ser una cosa ruïnosa, però si li dones la volta, bueno, no només fent cançons pots fer divertit el dia a dia, però fent cançons és una manera. I quan veus les escenes aquestes de bigues caient, d'avis mirant-s'ho embadalits i tot això, doncs dius, hosti, això dona per una cançó. I en el fons, després fas la cançó i veus que l'etiqueta o la cosa psicodèlica et diu, hòstia, és molt deformat i tot. I dius, bueno, però és una mica així. És el que passa, no? És el que està passant realment. I m'agrada molt que, a més, us ho preneu com amb molta conya al final, no? Les vostres lletres és com veure una mica aquest costat còmic d'aquesta quotidianitat, d'alguna manera. Sí, bueno, hi ha la part absurda que hi és sempre. I després hi ha l'altra, que és l'humor de buscar tu les connexions encara que aparentment no hi siguin. Però això crec que ens ha marcat molt Quimi Portet, perquè en les seves lletres també hi ha molts versos que d'una altra, o l'Adrià Puntí, com que guanya la musicalitat i l'absurditat i que el cap et faci un gir i que de cop connectis coses que no tenen res a veure. Això és com divertit d'escoltar i després també divertit de fer. No sé, penso un CrossFit Taradell que acaba dient mel i mató i és com, bueno, segur que hi ha algun sentit perquè acabem mel i mató, saps? És a disposició de qui ho escolti que el trobi, saps? Però, no sé, ara ho pensava venint, mel i mató. No sé, pot ser que quan surtis de CrossFit vegis un plat de mel i mató. El mató és com molt proteic, això que diuen, no? Que és que va bé pels músculs. Sí, i la mel, no? És com, no sé, el bronzejat dels atletes i tot, no ho sé. Que es posen, no?, per fer les poses amb mel tot enganxifosos. Sí, bueno, esmegma també per allà. No sé, cadascú imagini, però no vull dir més paraules perquè després és com que indueixes. Qui de Power Burkas fa CrossFit? Ningú. Tenim amics al voltant que en fan i després tenim gent que corre al voltant de l'edifici del CrossFit, no? Que això es fa bastant, no? També. Aquestes sèries ràpides com resseguint la nau on estiguis. Sí. I els veus passar, no? És com estàs per allà... Potser teniu un al costat del local d'assaig o alguna cosa, no? I de cop els veieu... Sí, Vic, n'hi ha algun. A Taradell crec que no n'hi ha cap. Ens ho ha dit algú de Taradell que no n'hi ha cap. Llavors, això és com... Bueno, feia gràcia també combinar les dues paraules. Tenim un amic de Taradell que sí que és molt esportista, va per una altra banda, però sí, bueno, és com la cançó de supervivència també, com aquesta força encarada cap al propi físic, que és com acumular energia per treure-la d'alguna manera, perquè tens ràbia dintre, suposo, i hi ha qui ho troba fent CrossFit, i hi ha qui ho troba programant el col·lapse, no? Dient, hòstia... Ara diuen que hem de fer el kit de supervivència, ara ens diuen que... Porten anys, dient-nos que fem el kit aquest. Sí. No, hi ha gent que ja té el búnquer preparat i tot. Vull dir, hi ha gent que... O sigui, la capacitat d'adaptació aquesta positivista de dir, encara que s'acabi el món, jo sé que serà una supervivència, això és el que acaba destruint el món, al fons. Saps? De dir, aquesta energia com acumulada allà, quan és igual realment que s'estigui destruint res, només t'interessa que tu sobrevisquis. Teniu un concepte que és molt, molt vostre, que és el de la música feta a joc, que parleu aquí a Taloners del Final. Explica'm una mica aquest concepte. Bueno, aquesta part concreta de Taloners del Final és que és una mica això. Vull dir, és una part Frankenstein que en diem, que en Claudi va portar la cançó i hi havia com dues parts molt diferenciades, que quasi haguessin pogut ser dues cançons diferents, però de cop fas el canvi en la mateixa cançó i dius, hòstia, que guai, no? Fer això, bueno, no sé, i riem així innocentment, és com... Hi ha coses que no han canviat amb els anys en Burques i llavors aquesta cançó és una mica autodefinitòria d'explicar-nos a nosaltres mateixos i dient què som, què no som, però alhora, quan diem qui no som, que parlem de, jo què sé, d'en Càndid o d'Inomasic o de gent que apreciem,
no som això, però això està proper. D'alguna manera hem sigut això potser en algun altre moment. Però és això, que ens ho passem bé escoltant música i fent-la, i tocant, i quasi que toquem per les nostres orelles, a vegades. Com la gent que fa crossfit, no? Per tocar, per treure més força encara, no? Doncs tocar per vosaltres mateixos. Sí. Bueno, de fet, CrossFit és una cançó que quan l'acabes estàs exhaust de la combinació tocar i cantar. És com anar a fer esport i és una manera de treure, també de canalitzar. Vull dir, hi ha gent que ho fa fent CrossFit, nosaltres ho fem fent rock o punk rock o un estil de música que ens requereix com... Home, jo crec que a vegades es deu suar més inclús a concerts que no... Hi ha algunes venes que pateixen més cantant, crec. Sí. Parlaves a personatges, no?, els que teniu certa estima o així. Apareix, no?, l'Ubaldo, a Farandolera, el Càndid d'Hostalric, no?, de Ceiduna, Autodestrucció, inclús el Cap Verd, crec, no?, que és una referència també a l'Helio de... Bueno, no, és el país en general, i perquè Cap Verd és, bueno, això, que tenia el Cap Verd, però també vam passar ratos allà al Cap Verd i això, el primer cop que vaig provar les llenties amb llet de coco era el Cap Verd, o sigui que Jara, gràcies, perquè és un plat que es fa a casa. Però no, aquesta cançó d'Home Natural és una mica... O sigui, parteix d'anar a ioga i no acabar-t'ho de creure, saps? Com de dir, hòstia, em va molt bé això, flipo amb les sensacions que em provoca, però quan, no sé, et comencen a induir a pensar la vida de manera diferent o com a viure ja amb un altre esquema... El rotllo sectari, dius, no? Ojo, aquí no sé si sé entrar, saps? Perquè, vull dir, una cosa és anar a ioga i veure, hòstia, la cadera, no? Algun moviment o això. I l'altra és ja saber meditar, que d'això no n'hem après. I a més, és que és perillós, no? Perquè molta gent d'aquesta que es considera yogui, abans et venien, no sé, accions a borsa... Sí. No, aviam, o sigui, haig de dir que vaig a ioga a un lloc que no és gens sectari, és un garatge amb la Montse, que és supermaca i tot de, bueno, gent que diguem-ne també veuen aquesta distància i ho fan quasi pel benefici corporal. Però és més això, a vegades que vols entrar en aquests llocs per curar i no acabes de poder o per manca de voluntat o per naturalesa. I és com això, l'equilibri aquest entre domesticar-te o no poder-te domesticar. I, bueno, no sé, aquesta cançó anava d'això. I venia lo del Cap Verd, no? Lo del Cap Verd, sí, lo de l'Ubaldo, també. El Càndid d'Hostalric. Sí. Bueno, després hi ha la cançó... Bueno, és que gràcies per... És com un cançó i està bé poder-les explicar. Però hi ha aquesta de Farandolera que el punt de partida també és que l'Ubaldo ens va convidar a un concert que per insistència vam anar veient que, hòstia, un concert important, fins que ens va dir, hòstia, és que potser és el meu últim, no sé què, i clar, no ens anava bé anar-hi amb en Claudi, però al final hi vam acabar anant i ens ho vam passar molt bé. I quan va acabar el concert ens va dir no, segurament en faré més. I ara, de fet, segueix amb la seva història musical a Londres i tot plegat. Però a més és una mica, no?, aquest col·lega també que t'insisteix una mica i et sents que has d'anar-hi sí o sí, perquè al final és com, estàs insistint molt, dona una mica de pena, de llàstima, és com... Sí, però diguem-ne que no, perquè, o sigui, és una insistència més a nivell individualista que quan te la foten dius, hòstia... Sí, això em refereixo. Que pesat, no? Rotllo, hòstia, fins i tot haig de gestionar com els plans amb els meus amics o què fer. I ho pateixes, entre cometes, quan ho has de gestionar, després decideixes anar-hi i quan hi vas dius, hòstia, doncs aquesta insistència ha anat bé, saps? Perquè, vull dir, d'alguna manera el que m'agrada també del col·lega és la música que fa i l'ambient que crea quan toca i la gent que som i tot plegat. Llavors és com que val la pena insistir i val la pena assistir als llocs i generar punts de trobada i estar amb col·legues, perquè costa més amb l'edat també això. Sí, de fet, aquests dies estava veient un post per Instagram que deia la gent s'omple la boca amb l'escena local, però l'única manera de veure certs grups apoyant, no, l'escena local és muntant-los un concert per ells, que és com que a la gent li costa molt també... Clar, sí. Bueno, i a vegades, o sigui, jo em sento també que això va per nosaltres, perquè al final és com
has anat a tants concerts o també encara estàs ficat al món de la música d'altres maneres que no sigui tocant, que molts cops no vas als llocs perquè dius, tu ja està, fins al gorro. Però encara passa, i no és com encara algun dia, no. Passa sovint i si estàs al món de la música, és com que el teu cercle és allà, que quan hi vas, doncs, a part d'escoltar i de comentar si està bé o no el concert, doncs estàs amb col·legues i totalment. Tu passes bé, no sé. Retomant una mica el rotllo costumisme, abans m'has dit que avui has vingut amb autobús des de Vic. Sí. Pont del Blanquets, feu de fet referència, no?, a aquesta primera parada o última parada, no?, de Vic cap al viatge a Barcelona. Quants cops has pogut passar per aquesta parada? Bastant. O sigui, no només per la parada, sinó pel pont, perquè encara que no sigui amb el bus, és un punt bastant freqüentat, diguem-ne, que el passes. Cada dia un cop, dos, perquè per anar a la feina també l'haig de passar. Vull dir, sí. Bueno, sí. Això ha sigut també unir peces, jugar amb conceptes, i aquí hi havia la cosa de l'autoodi, l'autocomplaença, que eren dos sentiments que no sé, que sents sovint, diguem-ne. Hi havia la part de les paraules que era auto, que coincidia, llavors vam fer-ho coincidir amb cotxe, i per on passen els cotxes? Doncs per al pont. I el blanqueig és una manera de blanquejar tant un sentiment com l'altre i intentar com no caure en aquests espirals una mica tant del cofoisme extrem com del dolor autoinfligit, també extrem. Sí. Però aquesta cançó abans crec que es deia Green Day. Podria ser. Quins altres noms, perquè això també em passa com amb el grup, quins altres noms tenien algunes de les cançons a la pissarra del local? Reggae Run es deia Pavement, per exemple, perquè a l'inici és bastant Pavement. Hi havia una que es deia Punky Marce, que és la supervivència, perquè la vaig portar i era la curta. Sí. CrossFit Taradell, sorprenentment, ja es deia així, es va sortir com la idea ja de cop i la lletra es va fer ràpida. I no sé, n'hi havia una que es deia Hey Mane, que és Ja Gana, perquè al principi en comptes de això, Ja Gana, dèiem Hey Mane, que és el pare d'en Claudi, saludos Mane, i no sé, sempre ho fem així, com surten onomatopeies impronunciables i després vas posant les paraules i tot. Sí, a partir que surt la lletra, no? És perquè normalment teniu com una llibreta amb lletres o idees o teniu una cançó i a partir de la cançó desenvolupeu la lletra? No, les dues coses van a part. O sigui, la llibreta i els apunts, bueno, depèn de l'època, els fas més o menys, però hi és. I després tens les cançons i després hi ha els terminis al mig, que quan ja s'acosta la data de gravar, hòstia, si gravo l'instrumental vol dir que les lletres ja estan al caure, doncs ja intentes unir les dues coses i a vegades, no sé, hi ha coses, com es diu, que surten de cop i volta, que veus un text com el de Santiago Rossinyol, de l'Escudellòmetre, i dius, hòstia, d'això n'hem de fer cançó. I ja intentes adaptar la cançó que vegis que musicalment més s'adapta o el que sigui. I sí, bueno, hi ha diferents maneres de fer-ho, però a nosaltres ens van molt bé els terminis, perquè si no és com anem creant, creant i després quan toca crear doncs ho intentem arreplegar tot i aviam què pot sortir. Quantes lletres es van tancar a l'estudi? Bueno, s'ha de dir que les vam gravar després d'anar a Musicland, al nostre local i tot plegat. A l'estudi vam gravar lo instrumental estrictament i la majoria es van fer després d'haver gravat a l'estudi, com que s'havien encara de gravar algunes coses instrumentals em va donar una mica més de marge, però per exemple hi havia les dues d'en Martí que puntualment estaven acabades, perquè en Martí és un tio metodiquíssim en bateria, i després CrossFit i alguna més que també estaven acabades, però la meitat ben bona del disc es va fer a última hora, sí. Has dit que el vau gravar al vostre local. El vostre local és l'estudi de dibuix al taller? No. Perquè moltes veus són gravat allà. Sí, no. L'estudi és el lloc de treball d'en Joan Peirón, que és el nostre productor des del primer disco. I algunes coses s'han gravat a l'estudi. Tot i que en aquest disco poques. La majoria s'han gravat al nostre local o a casa en Joan directament.
Però sí, en Joan té un estudi de dibuix on fa classes i quan acaba les classes doncs anem allà i fem uns crits. Sí. El disc ja l'heu presentat en directe unes quantes vegades. De fet, no? L'última va ser l'estimada Ultraloca, durant el microclima també. Em fa gràcia perquè és un disc que retoma una mica, no? el so de Llarga vida al tarannà, és com més cru, més energètic, no? Més ràpid tot, i més canyero. I en canvi, clar, l'he presentat al microclima a una botiga de discos. Sense bateria. Sense bateria. Sí, bueno, perquè es pot també adaptar, no? Sí. Vull dir, quan toquem els quatre sí que és algo sorollós i potent, però també agraïm aquests concerts més petits, íntims, diguem-ne, o sense tanta fressa, perquè has de parlar més, has de fer més el gag, i a vegades amb tant soroll costa fer el gag perquè estàs com amb dos canals diferents. I estàs com cansat, no? Estàs ja de cop suant després de fer crossfit, no? I costa molt més parlar, estàs ofegat. Sí, costa, perquè és com, vale, deixa'm respirar i després dir gràcies, pots dir, no saps dir gaire res més, saps? El cap està allò bloquejat. Però en canvi, quan tens la gent molt al davant i veus que tampoc tens gaire espai per moure't i bueno, que no pots amagar gaire, diguem-ne, doncs ja dius bueno, doncs som aquesta gent, fem això, aquesta cançó va d'això. Bueno, que també és, no sé, es perdre la vergonya una mica, que ens costa una mica, per això he vingut sol avui. Però sí, els dos concerts ens agrada fer-los. Vull preguntar-te per aquesta portada meravellosa, perquè és obra del Lolo Locura Lure, de Cadatenes, que és un artista que fa esquers de pesca, i els pinta amb aerògraf i els personalitza. O sigui, com arriba Power Burkas a un paio que fa esquers de pesca per fer la portada? L'algoritme. Era un veí, vull dir, estàvem molt a prop, però crec que li va aparèixer l'Aleix. No sé si li va aparèixer o el va anar a buscar a través de ja cerca avançada a Instagram o on fos, però sí que volíem un aerògraf o algú que fes com que ens dibuixés amb aquest format autoxocs i firaire i una mica bueno, cutrejant. El que era bonic, el que ha sigut bonic realment és que en Lolo ho ha fet des del cor i està molt content del que ha fet, nosaltres també, però des d'una altra mirada. No, a mi m'agrada molt, sí, hòstia. Sí, és aquesta cosa estranya que potser... Bueno, que ja veus clarament que som nosaltres perquè no ens assemblem, saps? Però dius, bueno, Power Burkas, sí, és això. Sí. Pues m'agrada perquè és com... Hòstia, recordo una mica, no sé si tens en ment, la portada d'Aplauso de Rafaela Carrà, que està una mica així com amb brillantor, un cel, un rotllo així grafisme que deies, no? De fira, barrejats amb... Inclús un rotllo sectari, no? Perquè aneu tots de blanc, també... Sí, ens han dit vigís, també. Sí, exacte, vigís també pensava. O sigui, mola desconcertar una mica. Perquè sempre ha sigut cosa nostra de dir, ei, per entrar aquí hauràs de passar per sobre d'aquesta portada, saps? Vull dir, t'agrada més, menys, és igual. Vull dir, potser t'agraden les cançons, no t'agrada la portada, potser a l'inrevés, o sigui, la cosa fa molt riure i després vas a dintre i no te'n fa gens i hi ha gent que ens ha dit que és un disc depriment, saps? Vull dir, que la gràcia és que d'alguna manera et motivi a entrar-hi i després vegis que hi ha diverses capes. Però vosaltres crec que dèieu que us inspiràveu a l'espai exterior, als Guardians de les Estrelles i en Miguel Poveda. No. Bueno, Los Guardianes de les Estrelles crec que era una altra referència que l'Aleix li devia passar al Lolo de, vale, això ho hem pensat així i la composició, i després li va fer com una mena de collage amb les nostres cares i tot, i en Lolo al fer el fer-ho sí que les cares s'assemblen a... Bueno, la meva cara em recorda Miguel Poveda. És per això, eh? Sí, però no és que estiguis inspirat, és que la seva deformació, la seva adaptació... Bueno, no sé, a mi m'ha semblat, saps? Hòstia, que guai. Doncs, Marcel, moltes gràcies per venir. A tu per convidar-me, per convidar-nos i això. Sempre benvinguts. Amb Nació al davant, de Power Burkas, tots arreu ja publicat, en vinil, no? Es pot comprar. Sí, no sé quan sortirà això, però... Això suposo que la setmana vinent o així estarà. Vale. No, doncs el proper concert, el 18 de juliol, a la Descomunal de Sants. Si algú vol venir. I si no, el 8 d'agost, al Neuròtic, a Manacor.
Doncs Vale? Així es fa la promo, Així no? es fa, així es fa. Vinga, doncs punt. Moltes I gràcies, final. Marcel.